defensa, rebot i encert d'alt percentatge. L'Estia Menorca ha sumat totes aquestes virtuts per ser superior a l'Hospitalet i anotar-se el segon triomf de la temporada. L'equip català ha competit dos quarts i mig. Aquest triple de Corbacho posava el més 11 a l'inici del segon parcial, però el talent català el tornava al partit i era capaç d'igualar el marcador. El moment clau ha arribat a cavall entre el tercer i el darrer quart. El quintet menorquí ha fet un parcial de 15-0, iniciat per Otegui i culminat amb dos triples de Méndez. La diferència ja ha estat inabastable per a l'Hospi. No val en un partit, no? Cal fer-ho sempre, hem demostrat que som capaços de fer-ho. Just portem quatre partits i és normal doncs, que l'equip cometi errors, però mica en mica hem d'anar a semblar-nos a el que hem trobat avui durant forces minuts, sobretot a la segona part. Covington, màxim anotador amb 17 punts, i Butte han estirat l'avantatge fins als 25 punts. El rival només ha pogut maquillar l'electrònic al darrer minut.